De baixada, el carrer Nerodova ens obre les portes al barri de Malà Astrana, ciutat petita. Com en un decorat de cartó-pedra, superant la perfecció barroca que se'ns havia mostrat fins aleshores, les cases s'alineen perfectes en el seu color, o copiosament xerografiades com la pell d'un irreductible fanàtic del tatuatge. Un rere l'altre, els frontals de les cases ens parlen dels seus antics habitants, dels seus oficis o del seu fervor pietós. Aquelles menys senyorials han estat envaïdes de forma pacífica per governs desitjosos de tenir una representació més que acceptable en aquest país. Al mig de la plaça de Malà Astrana, l'església de Sant Nicolau, una més de les esglésies barroques de la ciutat, amaga un orgue que va estar acariciat per les mans prodigioses de Mozart en el seu pas per la ciutat. Preservat per Hitler com a exemple d'allò que no ha de passar, el barri jueu ha estat finalment depredat per l'afam del turista i digerit a la categoria d'atracció. Al centre del barri, el rellotge de l'Ajuntament ens parla de l'obstinació d'aquesta cultura per seguir un camí propi, sovint a contracorrent del món. Les sinagogues, en altre temps lloc de culte, actuen com el altaveu de la seva cultura. L'espanyola, profusament decorada amb motius arabescs, ens recorda que en algun moment jueus i musulmans es van influenciar i qui sap si es van entendre. En un racó tranquil, el cementiri jueu ressembla una ferotge batalla on els contendents, després d'abandonar els seus escuts, han fugit en busca de la seva pròpia salvació. Sobre la major part de les làpides més properes al camí curosament senyalat, nombroses pedres petites actuen com a petjapapers de relacions epistolars entre el passat i el present, entre els que foren i els que creuen que són. Sortint de Starometz-Kenamest, les rudes olors de salsitxa fumada es mesclen amb la dubtosa finor dels aparadors, farcits d'objectes de vidre copiosament tallats, fruiters, gerros, objectes que tots pensàvem que ja havien ocupat tots els menjadors de les cases de les nostres àvies, sense saber que milions d'ells encara esperaven destí. Estem, sens dubte, a Nove Mesto, la ciutat nova. Intensament canviada en un curs accelerat de màrqueting,
La Praga més especuladora es va desempallegar de la taquillera impertinent, que es llimava les ungles en la finestra del que ara és el Museu Nacional, mentre ni tan sols entonava la cantarella que fan servir els francesos per dir-te que te'n vagis a pastar fang, Je suis désolé, i liderat molt probablement per la Prusovskaya que havien conegut anys abans, es va llançar a un non-stop shopping per major honor i glòria del negoci. Pal de paller de la ciutat nova és la plaça de Sant Venceslau, en la que centenars de joves varen fer ofrena de la seva fe i entusiasme enfront dels implacables tancs de la URSS en la primavera del 68, on Jan Palach, l'estudiant de filosofia de la Universitat Carolina, va donar la seva vida com a senyal de rebel·lia. 40 anys més tard, una força més poderosa, més lasciva i més subtil, la de la publicitat de les multinacionals, imposa la seva llei, com aquella vegada, però ara davant la indiferència de tots. L'Hotel Europa, ignorant els competidors novells que li han sortit arreu, mostra orgullós el seu passat esplendorós i exerceix de referent a la malmesa plaça. La ciutat, però, ens ofereix una sortida. Podem escapar d'aquesta dictadura. Praga està plena de patis interiors. Potser no tant de disseny, potser no tan acolorits com els de Berlín, però amb un petit encant, el de les coses senzilles i entranyables que fan la seva funció, transportar-nos a la Praga més íntima i menys turística. La resta del barri alterna cases de colors amb teatres petits i grans, botigues i algunes creacions que ens recorden un passat socialista, curt però intens en el patiment. Marxem amb el convenciment que la ciutat ens ha estat esquerpa a l'hora de mostrar-nos la seva part més políticament incorrecta, aquella que per fi la faria menys perfecta però més atractiva. Praga serà per nosaltres una ciutat on les cases són de sucre de colors, les titelles són més humanes, el teatre negre fa que els actors desafiïn la gravetat, on va néixer Kafka, on hem conegut Alfons Mucha o on hem redescobert Dvořák, compositor de la Simfonia del Nou Món. Però tot plegat, al final, l'única sorpresa que hem tingut ha estat que l'equip d'Espanya ha guanyat l'Eurocopa amb el Sabio d'Hortaleza d'entrenador.